Finalment, la zona de baixes emissions s'implementarà a la nostra ciutat el 2025. Són dos anys abans del que al setembre havia anunciat l'alcalde de Badalona. Així ho ha assegurat aquesta tarda al programa Badalona 360 la regidora de l'àrea de Medi Ambient, Sònia Egea. El govern municipal afegeix que refarà l'actual ordenança perquè s'ajusti a la llei. Avui tornem a parlar de la ZBE, també d'altres notícies que destaquem en els titulars. Bon vespre, Badalona. L'alcalde Xavi García Albiol ha estat nomenat membre titular del Consell d'Europa i suplent del Comitè Europeu de les Regions en representació de tots els ajuntaments del país. Albiol ho considera un honor i una gran responsabilitat. Assegura que el seu nomenament beneficiarà Badalona. El curtmetratge De nit, d'Alberto Gallego, ha rebut el Premi Productor Emergent PAC en el marc del Festival Filmets. El film català Niuada també ha rebut la menció especial del Premi PAC. Un reconeixement, diuen, que els encoratja a continuar treballant. I duc correctiu de la penya a la pista del Rei Herbanèsia en un partit marcat pel desencert verd i negre. Per si fos poc, el Joventut va perdre per lesió a Vladimir Brodzianski, qui de moment serà baixat pel partit de dissabte a l'ACB a la pista del Saragossa. Amb tot això, comencem el Badalona Notícies. L'Ajuntament de Badalona implementarà finalment la ZBE a partir de 2025. Així ho ha anunciat el programa Badalona 360 d'aquesta tarda la regidora de l'àrea de Medi Ambient, Benestar Animal i de Transparència, Sònia Egea. El govern municipal assegura que refarà l'actual ordenança perquè s'ajusti a la llei. La regidora també ha acusat l'anterior govern de no haver estudiat prou la situació. Recordem que en un principi l'alcalde va anunciar al setembre que s'implementaria a partir de 2027, 3 anys després de la data oficial en què estava previst que s'apliqués al municipi, és a dir, aquest proper gener. Es va comentar el 2027, però ara sembla ser que, bueno, que les directrius que hi ha són aquestes. Però això ens permetrà, doncs, refer l'ordenança que tenim i fer-la, doncs, que sigui, que s'ajusti a llei. Per una banda, hem de salvaguardar el medi ambient i anar a menys emissions, però no podem fusellar amb aquestes sancions tan bèsties i fer, doncs, recaure en les famílies, doncs, aquest gasto que és comprar un vehicle nou, no? A la mateixa tertúlia del Badalona 360, el president del grup municipal d'Esquerra Republicana, Àlex Montornès, ha posat en valor la tasca feta per l'anterior govern. Tot i que admet que encara hi havia estudis pendents que no s'havien considerat, ha assegurat que la feina pendent no impedeix que la normativa entri en vigor tal com estava previst. Però hi ha una disposició transitòria en aquest decret que diu que això no eximeix que puguin entrar en vigor les ordenances mentre que s'acaba de fer la feina, es complementa aquests informes que en el moment de tirar endavant l'ordenança no s'havien considerat i per tant pot entrar en vigor i en paral·lel fer la feina. Per tant, aquest mantra que aneu dient no pot entrar en vigor perquè estava mal fet és mentida. Continuem amb la Federació Espanyola de Municipis i Províncies, que ha nomenat l'alcalde de Badalona, Xavi García Albiol, membre titular del Consell d'Europa i suplent del Comitè Europeu de les Regions, un organisme que representa les comunitats autònomes, regions i ciutats dels 27 estats de la Unió Europea i en el qual s'adopten decisions rellevants com el finançament. En una piulada, Albiol considera un honor i una gran responsabilitat ser present als màxims organismes europeus de decisió municipal. Assegura que treballarà intensament en interès del municipi i especialment per Badalona. Recordem que el passat mes de setembre Albiol va ser nomenat vocal de la Federació Espanyola de Municipis i Províncies, que actualment presideix l'alcaldessa de Jerez de la Frontera, María José García Pelayo. Crec que és extremadament importantíssim el fet de que com a alcalde tingui accés directe i sigui un dels protagonistes a on es mou tots els àmbits de decisions importantíssims des d'un punt de vista econòmic, des d'un punt de vista ambiental a nivell europeu, no? Jo crec que per la ciutat de Badalona també que estigui allà és molt, molt positiu i que repercutirà de forma, doncs, molt beneficiosa per Badalona.
I encara en plana política, Esquerra Republicana presentarà una moció al proper ple municipal la setmana vinent per reclamar al govern local que recuperi el projecte d'homenatjar amb una escultura l'alcalde republicà Frederic Xifré, assassinat pel franquisme. Es tracta, recordem-ho, d'una cadira de bronze amb forats de bala, obra de l'escultor Pep Coll. De fet, l'escultor ja ha fet realitat aquesta idea a ciutats com Mataró. Esquerra volia que l'exportés al nostre municipi, on havia de reproduir una cadira idèntica a la que hi ha encara al Saló de Plens i on s'han assegut alcaldes i alcaldesses de la ciutat durant dècades. Per Esquerra, el cost de l'escultura, com va al·legar el PP en el seu moment, no és excusa per descartar-la, ja que diu que estava pressupostada en 100.000 euros i hauria costat 14.000 menys. Diu que el fet de refusar aquest homenatge vulnera la idea de badalonisme i respecta tota mena d'ideologia que va centrar la campanya electoral de l'alcalde Xavier García Albiol. Hem de posar un mirall també davant d'en Xavier García Albiol. No? El Partit Popular va dir que ells venien a fer badalonisme, que el lema de no vinc a canviar la teva ideologia, vinc a canviar Badalona. Doncs no voler homenatjar a un alcalde escollit democràticament en temps de la república afusellat pel franquisme, això és ideologia. I això vol dir que en Xavier García Albiol ha segrestat la ideologia de molts catalans, de molts badalonins i badalonines que estan a favor de la memòria històrica, que estan a favor de la república, que estan a favor del catalanisme, que estan a favor de la democràcia. Més qüestions. L'any passat es va doblar la xifra de persones sense sostre ateses al centre diurn Folra de Badalona, amb un total de 250 usuaris. D'aquests, 25 eren dones. És un col·lectiu menor, però més castigat, on la majoria han rebut abusos reiterats, segons la Fundació Llegat Roca i Pi, Serveis Socials de Joan de Déu. Després que el govern de Badalona es desdís de la construcció d'un alberg per emergència habitacional proposat per l'anterior executiu, les entitats esperen ara reunir-se properament amb el Partit Popular per fer front al creixent sensellarisme. Asseguren que a la ciutat ja hi ha persones que, malgrat treballar, no tenen recursos suficients i han de dormir al carrer. És per això que reclamen adoptar mesures urgents per donar resposta a les més de 100 persones que en l'actualitat no tenen un sostre a la ciutat ni tampoc disposen de cap alternativa. De fet, la setmana passada ja es va reunir la taula sense llar de Badalona, on es tracten aquestes problemàtiques. Eren persones que portaven un llarg recorregut de carrer, que hi havia malaltia mental o hi havia malaltia física, i tot això es va confluir en un programa d'habitatges on tenim un projecte singular, que és un edifici amb 23 apartaments, que està en una zona cèntrica de Badalona, i on es dona atenció, on es va derivar a part important de les persones que estaven en aquell moment sent ateses des de Folra, que per tant hi ha persones que estan en situació de sensellarisme. Gràcies a l'aliança també aquest any amb Formació i Treball, doncs el tema de formar-los, no?, en allò que creuen que tenen habilitats i després poder fer la inserció laboral. Precisament ara fa més de 3 anys obria l'alberg de Can Bofí Vell a Badalona. Des de llavors han passat 413 persones, 74 d'elles dones. En l'actualitat, les 45 places estan ocupades i hi ha 5 persones en llista d'espera. Les entitats que treballen amb les persones sense llar de la ciutat alerten que cada cop es troben amb persones més joves dormint al ras. En aquest sentit, destacant un projecte iniciat aquest any destinat a joves que tenen una carrera per endavant. Està inclòs en el programa d'inclusió Bisbe Carrera. Des de Roca i Pi, doncs, aquest any també hem creat un nou projecte, que és el projecte Infusió, on fusionem dos tipus de col·lectius. Un és el persones sense llar, que estaven doncs, visquent al carrer, amb persones amb discapacitat. Asseguren que el que han comprovat és que aquestes persones, amb una solució habitacional i un seguiment, poden tirar endavant i en sortir-se'n. Suspès. Aquest matí, un desnonament d'una família de 6 persones amb 2 menors a Sant Mori de Llefià, al límit amb Sant Adrià. En aquesta família hi ha un home de 37 anys que pateix una discapacitat extrema i necessita estar connectat a 2 màquines per respirar. La situació es complica perquè fa 3 setmanes que no s'hi pot connectar. La plataforma Sant Roc Som Badalona explica que el desnonament s'ha suspès perquè el jutge no hauria rebut l'informe que havia requerit els serveis socials per prendre la decisió. La família, que tenia la llum punxada a l'edifici del costat, no té ara electricitat perquè li van desconnectar. Explica que carrega els aparells en un establiment comercial de Sant Adrià, on s'hi adreça un parell d'hores cada dia. 2 són màquines d'oxigen, l'altra serveix per aspirar la mucositat. Als baixos del local, ubicat a la carretera de Santa Coloma, viu una dona de 68 anys i el seu fill prostrat en un llit. Els acompanyen la seva neboda, que té 2 fills, un dels quals de 14 anys, i un net d'un i mig. No puedo caminar,
no tiene respiración, tengo máquina, tengo oxígeno grande, pero no hay luz, no hay nada. 4 horas por la noche y la oxígeno 2 horas al día. ¿Dónde va ahí? ¿Dónde? ¿La calle? ¿Cómo pongo máquina? ¿Cómo duerme? No hay cómo. Veníamos de la plataforma, pero resulta que cuando hemos llegado estaba suspendido y han querido hablar conmigo y entonces me han enseñado lo que tenían dentro. El chico este con pañales, con las máquinas que respira, le cuesta respirar, no tiene luz, ya ver lo que van a hacer. A ver si le pueden conectar la luz o algo, ara a ver lo que podemos hacer. La plataforma contra els desnonaments s'ha posat en contacte amb serveis socials per demanar un informe que permeti al seu temps demanar a la companyia Endesa la instal·lació d'un comptador social. Cap dels membres de la família treballa. Expliquen que subsisteixen a partir de la renda mínima garantida que rep una de les dones i la recollida de ferralla. Altres temes, la coordinadora Familiars de Residències, 5+1, es mostra indignada davant la retallada que Salut ha aplicat en el subministrament de bolquers a les residències de gent gran a Catalunya. Un producte d'higiene que s'ha limitat a 5 per persona, 4 durant el dia i 1 a la nit, amb l'objectiu d'estalviar recursos. Aquesta situació ha generat nombroses queixes entre els familiars dels residents. Han detectat un increment de les nafres i infeccions d'orina. El juny passat, la coordinadora Familiars de Residència 5+1 va enviar una carta al conseller de Salut, Manel Balcells, exigint que es prescriguin un mínim de 8 bolquers al dia i 2 a la nit. Malgrat rebre resposta, la situació no s'ha solucionat. L'entitat lamenta que el protocol que limita aquest producte d'higiene faci referència únicament als residents que pateixen d'incontinència urinària, quan molts d'ells, asseguren, presenten deficiències cognitives que provoquen que es facin totes les seves necessitats a sobre. La presidenta de l'entitat, Maria José Carcelén, considera indignant que es vulguin estalviar diners mantenint els avis i àvies sense netejar. Però aquest és un protocol que parla de la incontinència urinària i no té en compte que estem parlant de residències on viu moltíssima gent, on viu la gent que és la que pitjor està físicament de la nostra societat, no? I que, a més, moltes d'aquestes persones no tenen només incontinència urinària. I és indigna. Directament és absolutament indigna. A nosaltres ens sembla que és indigna tenir una persona amb tot a sobre durant hores. Carcelén també denuncia que quan una persona gran entra en una residència, aquesta perd el seu dret de continuar anant al seu metge de capçalera. Assegura que acaba depenent d'un metge copagat que ve al centre unes hores. Fa una crida que l'administració permeti que els residents tornin a recuperar el seu dret a la sanitat pública i hi hagi un control per evitar la seva polimedicació. D'aquesta manera, diu, sí que s'estalviarien recursos. Què passa? Que el metge de la residència li posa una medicació. Va un especialista, li posa una altra. Va un altre, li posa una altra. I al final no hi ha ningú que faci un control de tot això. I això vol dir que hi ha persones que poden prendre 25 pastilles al dia. I aquesta polimedicació té un efecte devastador a la seva salut. I costa un dineral a la sanitat pública. Molt senzill. Voleu estalviar? Tornem a la sanitat pública i que hi hagi un control de tot això que costa bastant més diners que els bolquers. La presidenta de la coordinadora Familiars de Residència 5+1 també lamenta que Catalunya es trobi a la cua en l'àmbit estatal pel que fa a les llistes d'espera perquè les persones puguin entrar en una residència pública o concertada. Una espera que en alguns casos pot superar els 4 anys. Una situació que provoca que molts residents no entrin mai perquè moren abans. En successos, avui un home ha apunyalat a un altre dins els jutjats de Santa Coloma de Gramenet. Tots dos estaven citats per declarar en un cas i mentre esperaven ha començat la discussió entre els dos. Alertat pels crits, un agent dels Mossos de País ha pogut reduir i detenir l'agressor. L'home que ha estat atacat amb un ganivet ha resultat ferit lleu. I continuem amb un altre succés, perquè un dispositiu conjunt dels Mossos d'Esquadra i la Guàrdia Urbana de Badalona ha decomissat més de 1.300 grams de marihuana en Cabdells, uns 200 grams d'haixix i diners en efectiu a una associació que navega al barri de Puigfred. Els agents també han aixecat diverses actes administratives. És un operatiu policial que va tenir lloc dilluns a la tarda, recordem, en un local situat a l'alçada dels números 52-54 al carrer Apenins. Fins al lloc es van desplaçar dues unitats del Zarro i efectius de la Guàrdia Urbana. Part del carrer va quedar tallat al trànsit mentre es desenvolupava l'operatiu.
Per altra banda, l'AMB crearà l'any vinent una de les xarxes públiques d'electrolineres de recàrrega ràpida més extensa del sud d'Europa. D'aquesta manera, es passarà de les 10 electrolineres actuals a l'àrea metropolitana de Barcelona a 102 que permetran carregar simultàniament 367 cotxes elèctrics. D'aquestes 102, n'hi haurà 63 de recàrrega ràpida, 11 de recàrrega semiràpida i 28 de solars, les anomenades fotolineres. Cada municipi de l'AMB, entre els que s'inclou Badalona, disposarà entre una i vuit electrolineres públiques. El repartiment es farà en funció de la població i la seva extensió al territori. A partir del 2024, el servei electrolineres AMB, que fins ara havia estat gratuït, serà de pagament. L'AMB preveu que aquest pla d'expansió tindrà un cost de 4 milions d'euros, 2 milions dels quals provindran de subvencions del Fons Europeu de Desenvolupament Regional. En salut, avui és el Dia Internacional de les Persones amb Acondroplàsia, una malaltia congènita causada per una mutació genètica que afecta el creixement dels ossos i els cartílags. S'estima que una de cada 25.000 persones neix amb aquesta alteració. Nosaltres hem parlat amb la badalonina Merche Palencia, que ens explica el seu testimoni. A les meves extremitats, tant com cames com braços, s'han quedat petitones i això que fa que tant les caderes com els ombros, els genolls, estan deformats. Des de ben petita, la Merche ha entrat i sortit dels hospitals. La seva primera operació va ser als 7 anys. Tot i les estades ingressada, té bons records d'aquell període. Jo de nena ho vaig disfrutar, era com anar al col·le, per dir-ho d'alguna manera. Estava allà amb nens, jugava, m'ho passava superbé. La Merche va créixer i va deixar enrere aquella nena que feia de l'hospital el seu pati d'escola per entrar a l'adolescència i tots els descobriments personals que aquesta fase de la vida suposa. Mai m'he sentit ni discapacitada ni diferent, però sí que és veritat que jo veia que les meves amigues coneixien nois i els nois només eren els meus amics. I va arribar un punt en què pensava, ostres, potser no li agrado als nois. Després eren pors que m'havia posat jo a mi mateixa, perquè als 18 anys ja tenia la meva primera parella. Només m'ha passat que recordi amb un cas que m'agradava un noi i era el meu amic i no volia sortir amb mi perquè anava en cadira de rodes, però jo li agradava. Després vaig començar a caminar i llavors ell va ser el que es va acostar a mi, em va demanar per sortir i li vaig dir que no. Ella, malgrat el seu esperit vitalista, explica que encara hi ha molts estigmes que envolten a les persones amb acondroplàsia, tant dins com fora del col·lectiu. El que és la societat diria que nosaltres, que no som de paper ni ens trenquem i que podem fer les mateixes coses que tothom. Per la nostra banda, crec que n'hi ha molta gent que sempre s'ofèn molt, no? Que totes les mirades són dolentes. A vegades potser posa una noia i m'està mirant perquè li agrada el bosso que porto. No té per què estar-me mirant perquè sóc nana. Aquestes són les meves cartes, no? Jo he nascut així i jo m'haig d'acceptar com sóc. Si no ho faig jo, no ho farà la resta de gent. Quan la Merche té els dolors musculars que causa la malaltia, recorda que si no fos per ella, mai hagués escrit un llibre, fet un càsting per una pel·lícula o participar en la televisió. Continuem amb Filmets, i és que el productor de nit, Alberto Gallego, ha rebut aquest matí el Premi Productor Emergent PAC atorgat per l'Associació de Productors Audiovisuals de Catalunya amb el Festival Filmets. Un guardó valorat en 1.800 euros, 500 euros en metàl·lic, 5 hores de mentoria, un any de pertinença a la PAC i la Venus de Badalona. Amb l'objectiu de buscar nous talents en la producció audiovisual catalana, aquest reconeixement vol premiar el risc i la llibertat creativa del productor, posant en valor la seva tasca. Per al premiat, Alberto Gallego, fundador de la productora Gentileza Pel·lícules, rebre aquest guardó representa un èxit després de només 2 anys de trajectòria treballant en projectes de ficció. D'altra banda, el curtmetratge Niuada, del productor Ferran Giol, ha rebut la menció especial del Premi PAC. Per al productor de Pausa Dramàtica, aquest reconeixement els encoratja a seguir treballant en nous projectes. La PAC reivindica el curtmetratge com a format imprescindible dins del ventall de la producció audiovisual. Segons destaquen, és un dels primers exercicis de producció que es planifica i es porta a terme de forma semiprofessional. El lliurament de premis s'ha fet al Centre Cultural El Carme en les activitats paral·leles que organitza el certamen de curtmetratge Filmets Badalona Film Festival. Siempre estamos un poco olvidados, ¿no? Al final el corto en sí siempre recibe muchos premios, ¿no? Pero las productoras
que al final somos las que también estamos impulsando durante 2, 3, 4 años un proyecto, creo que tener el apoyo a la producción y esta recompensa nos genera mucho más esfuerzo, muchas más ganas de realmente seguir trabajando en ello y nos impulsa a seguir haciendo las cosas mucho mejores, ¿no? El primer reconeixement així que rebem, i és això, sent un projecte que va néixer, diguem, en un àmbit acadèmic, ens dona moltes ganes doncs, a seguir desenvolupant nous projectes i portant, i de fet és això, que no és l'últim que hem fet, sinó que ja en tenim alguna preparant-lo. I l'Hospital Municipal de Badalona ha acollit durant 2 dies una selecció de curtmetratges del Festival Filmets a la sala d'actes. Unes sessions dedicades als professionals sanitaris i també a pacients i familiars que han pogut visualitzar els vídeos realitzats pels professionals de Badalona Serveis Assistencials. La Rosa va veure clar. Ella també es convertiria en una gran dibuixant de somriures. Ens presenten a la Rosa, protagonista del vídeo commemoratiu de BCA 90 anys dibuixant somriures per tal de celebrar el 90è aniversari de l'Hospital Municipal de Badalona. Una producció rodada l'any passat per una 50ena de professionals sanitaris i que enguany ha estat una de les propostes que s'han pogut visualitzar a la sala d'actes en el marc del Festival Filmets. I és que va formar part de Badalona en curt. És només un dels que s'ha produït per part de BCA juntament amb d'altres com Avancem Tu, Jo Soc BCA o Vitals. Des de BCA és el 3 any que ho fem perquè pensem que la cultura és salut també i és una manera ja no només de vetllar per la seva salut sinó també el benestar. Llavors poder apropar una selecció amb qualitat de curs no només als professionals sinó a pacients o familiars que estan esperant-se a que tinguin la visita o la prova, pues, també una gran notícia, estem molt contents. I és que durant aquests 2 dies s'ha projectat una selecció d'aquests vídeos produïts per BCA, però també d'alguns curtmetratges que han format part de l'edició d'enguany del Filmets Badalona Film Festival. En aquestes projeccions hi han assistit pacients, familiars i també professionals de l'organització. És el cas de la Manuela Lacal, secretària de direcció, qui fa uns 35 anys que treballa a l'hospital i que està en jubilació parcial. L'any passat ja vaig estar, em sembla que vam fer 2 jornades, en 2 matins, amb una vaig poder venir i l'altra no, però bueno, està molt bé perquè no et desplaces ja des de la mateixa feina, vens a la sala i ho mires. L'any que ve ja em jubilo, o sigui que ja deixaré de pertany a BCA. Em fa una miqueta de pena, però bueno, ja tinc l'edat, o sigui que ja em toca que vingui la gent jove, no? I que faci. Des de BCA intenten cada any produir un vídeo destacat on es compti amb la participació de la plantilla i fins i tot d'aquells usuaris que hi vulguin participar. I és que el seu objectiu, asseguren, és vetllar per la salut i el benestar dels pacients. Les activitats paral·leles del Filmets, però, continuen. Tota la programació es pot consultar al web del festival. La penya perd ahir a Venècia el seu segon partit d'Eurocup i de passada també es queda sense Vladimir Brodzianski, que va marxar del pavelló italià amb crosses. Els verdinegres van tenir molt desencert i, malgrat començar una remuntada en el tercer quart, van acabar de tocar fons en el darrer període. El Joventut es va enfonsar ahir a Venècia en un partit on no va estar a l'altura un altre cop i va acabar apallissat per 79 a 64. És la segona derrota en 4 partits a l'Eurocup després de la patida a casa en la primera jornada contra el Besiktas turc. Els verdinegres van sortir sense ordre col·lectiu i amb desencert absolut, com ho demostra que van acabar amb un triple de 14 intents. Al descans, la penya només havia notat 26 punts. Així i tot, el Joventut es va posar per davant en el marcador en el final del tercer quart, però va encaixar 31 punts en el darrer quart que el van acabar de sentenciar. L'únic que va estar més o menys encertat va ser deixar un Thomas amb 20 punts i un 16 de valoració. El pitjor del partit, però, no va ser el resultat, sinó la lesió de Vladimir Brodzianski, que es va fer un esquinç al turmell i va haver de marxar amb crosses del pavelló. Avui mateix li faran proves per avaluar quant temps estarà de baixa, però el que és segur és que se suma la baixa de Ferit pel partit de dissabte a Saragossa, un partit ara mateix crucial per la penya, després de patir 2 derrotes consecutives i, sobretot, deixant males sensacions en el joc. Aquest any, la tercera catalana de futbol s'ha tornat a convertir en una categoria molt atractiva per Badalona. 5 conjunts de la ciutat lluiten per intentar estar el més amunt possible. En les 2 últimes setmanes s'han viscut derbis badalonins de tercera catalana que han resultat molt atractius i que, a més, han tingut un desenllaç molt diferent a les previsions inicials. El Lloreda, un dels grans favorits per pujar de categoria a segona catalana, es va veure sorprès per un Bufalà, que està sent un dels equips revelació del grup.
Per la seva banda, el mateix Bufalac, en la darrera jornada, partia com a favorit, es va veure sorpresa a casa davant el Llun Talent, que es va alçar amb els 3 punts. Ya nos ha ocurrido una vez y esta es la segunda y no podemos seguir, pero sí que pues cambiar cosas para mejorar de cara a la semana que viene. Pues bueno, hemos dado un golpe en la mesa y seguimos trabajando. Ni éramos tan malos antes ni ahora somos tan buenos, con lo cual es trabajar. Yo creo en ellos, eso he dicho desde el primer día, y estoy con ellos a muerte. El pròxim derbi badaloní a la tercera catalana serà el 12 de novembre amb la disputa del partit entre la Salut Peragol i el Montsant. Augmentar hores de pràctica esportiva de vòlei als poliesportius i potenciar aquest esport a través d'una nova instal·lació a la platja. Aquestes són algunes de les accions que l'Ajuntament i la Federació Catalana de Voleibol han decretat per promocionar aquesta disciplina esportiva a la nostra ciutat. Ho han fet en l'acte per la signatura d'un nou conveni entre ambdues entitats que ha de ser un punt d'inflexió pel vòlei i pel vòlei platja. Actualment, l'esport no disposa de llicències federades a Badalona. Segons el primer tinent d'alcalde, Juan Fernández, eixamplar la base esportiva a la ciutat és la clau per potenciar i promocionar el vòlei. També hi ha la voluntat de fer jornades d'iniciació en centres escolars de primària i secundària, així com de jornades d'assessorament per a professors d'educació física. Des de la Federació Catalana de Voleibol veuen les mesures amb molt bons ulls i esperen que sigui l'empenta que l'esport necessita a Badalona. Quan es troba un ajuntament que té les coses clares, que hi ha una aposta clara per l'esport, que hi ha una política molt, molt alineada i una federació proactiva, només poden sortir coses bones i potents i sobretot coherents i sostenibles. No? Una de les nostres prioritats és crear hores de pràctica esportiva als pavellons esportius perquè aquells practicants que vulguin puguin tenir accés a les instal·lacions esportives municipals. I també potenciar a través d'una creació d'una instal·lació esportiva a la platja perquè es pugui practicar vòlei platja. A banda de la signatura del conveni, també s'ha aprofitat per repartir els premis als guanyadors del torneig que es va disputar l'estiu a Badalona, el Vichy Catalan Volley Tour, un dels més prestigiosos i que compta amb jugadors i jugadores del panorama internacional, com Erika Klokmanaité i Kadri Puri, la parella femenina que ha quedat campiona en aquesta edició. Amb vòlei tanquem aquest informatiu. Recordin que poden continuar informats a través de les nostres xarxes socials. Gràcies i que passin molt bona nit.